Bon vespre a tothom. Benvinguts les autoritats, el molt honorable president de la Generalitat, Jordi Pujol, l'il·lustríssim senyor alcalde de Mataró, Joan Mora, a qui excusem inicialment la seva presència, però que arribarà d'aquí uns minuts. Benvinguts també a la resta dels membres del consistori local i benvinguts també als companys i col·laboradors de la revista Valors. Estem molt contents d'estar avui aquí per una sèrie de raons. La primera és que, d'alguna manera, a la revista ens estem fent grans i intentem, a poc, intentar fer un salt qualitatiu. De fet, una de les coses que em sorprenia és al llegir la revista de fa 10 anys, que d'alguna manera l'excusa per tenir el president Pujol avui aquí és que fa 10 anys el vam entrevistar i ara, passats gairebé aquests 10 anys després, el tornem a entrevistar per parlar d'Europa. Parlar d'Europa, evidentment, sempre és un repte, però considerem que és absolutament necessari, que és important, més encara a dia d'avui. I, per tant, això que us deia, els membres del Consell Editorial de la revista Valors, que som un grup de gent jove, els teniu asseguts aquí, en Joan Salicru, la Maria Coll, en Joan Safont, doncs d'alguna manera, encara que sembli estrany, el que ens proposem és això, és parlar de temes d'actualitat i de coses que considerem rellevants. Aleshores, per això estem molt contents de, en la mesura de les nostres possibilitats, però a poc anar creixent, intentar fer les coses cada vegada millor i intentar plantejar-nos reptes ambiciosos com és aquest d'avui, que és parlar d'Europa amb una mica de propietat. Doncs jo, senzillament, abans de donar pas al president Pujol, voldria fer dues reflexions molt breus i després els vull llegir una cita que ara li comentava el president Pujol, una cita que el president Pujol va fer d'un discurs a l'Ajuntament d'Aquisgrà l'any 1985. L'any 1985, és a dir, tot just un any abans de l'ingrés d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea. I és una cita, jo crec, molt il·lustrativa i que diu moltes coses sobre nosaltres, sobre Catalunya i també sobre el moment actual, encara que no ho sembli. Jo només volia apuntar un parell de reflexions inicials, molt breus, perquè segur que després el president les desenvoluparà, que són les següents. Jo crec que quan es parla d'Europa sovint hi ha una mica el perill de caure en la vaguetat, perquè parlar d'Europa a vegades pot voler dir moltes coses, Europa té infinitud de problemes ara mateix, però el que sí que voldria dir és que jo crec que hi ha raons de fons importantíssimes per seguir sent, encara avui, amb molta rotunditat, europeistes. I quan dic això el que vull dir és el següent. A mig i a llarg termini, si volem tenir un lloc al món, cal ser europeistes. És a dir, el món que creix, que cada vegada està més interconnectat, que bàsicament hi ha el creixement de noves potències com són el creixement de la Índia, de la Xina, etc. Si Europa vol tenir un lloc al món, hem de tenir prou força per ser-ho i segurament l'única manera de tenir aquesta força és que sigui una Europa potent i una Europa unida. I l'altra cosa, diguéssim, l'altra raó de fons que la gent de Valors creiem que és important és el model social europeu. I amb això em sembla que coincidirem plenament amb el president Pujol, que és la idea segurament que una de les coses fonamentals d'Europa és l'estat del benestar i el que vol dir l'estat del benestar. Un estat del benestar que evidentment sabem tots que està sota pressió a dia d'avui, però molts considerem que la defensa i la persistència de l'estat del benestar com una de les pedres angulars del model social europeu és absolutament rellevant. Aleshores, jo crec que aquestes són les dues grans raons per
continuar sent europeistes i continuar defensant Europa no des de la vaguetat, sinó des de coses que són molt importants. Una és voler tenir un lloc al món i l'altra és voler defensar el model social que tenim. I penso que això són dues coses per les quals val la pena treballar. Això pel que fa al moment futur, a llarg termini. Em sembla que això és evident, però de tant en tant potser convé repetir-ho. Tot i això, però, ens trobem amb el moment present. I el moment present implica moltes dificultats. El moment present, amb una duríssima crisi econòmica, que ja fa masses anys que dura, implica un desafiament important pel que fa al procés d'integració política i econòmica a Europa. Per tant, el moment present és complicat i és complex. I aquí només vull apuntar un parell de coses, també molt ràpidament, que són les següents. Jo crec, i aquí no sé si el president Pujol coincidirem o no, jo crec que un dels problemes de la crisi actual és que ens ha agafat a mig camí, ens ha agafat amb els deures a mig fer. El president Pujol, a l'entrevista que li van fer l'any 2004, i d'aquella manera que fa el president, que d'alguna manera apunta visionàriament coses que després s'han demostrat certes. Si rellegiu, i us ho recomano que ho feu, l'entrevista al president Pujol l'any 2004, ell el que alertava ja en aquell moment, és a dir, l'any 2004, mentre estàvem immersos en els anys de creixement i de boom econòmic, el president Pujol aquells anys alertava: cuidado perquè potser no estem fent els deures, cuidado perquè potser estem sent una mica hedonistes. Ell feia servir la paraula de l'hedonisme. Cuidado perquè hi ha moltes coses que encara hem de fer. Aleshores, jo dic, ara, potser amb els deures a mig fer, la crisi, pam, ens ha entrampat a mig camí. Llavors ens trobem ara davant d'una situació complicadíssima, perquè amb el procés de construcció europea a mig fer no podem aplicar... Jo vaig estudiar abans, el president em preguntava: i vostè què va fer? Jo vaig fer econòmiques a la Pompeu Fabra. Sabem, hi ha solucions econòmiques de manual. Quan els països tradicionalment havien de fer front a una crisi econòmica, hi ha una solució de manual, que és devaluar la moneda i incrementar les exportacions. Ara això no ho podem fer. No ho podem fer perquè el Banc Central Europeu no està interessat en fer-ho, perquè evidentment hi ha preferències divergents pel que fa als països de la Unió Europea. L'altra solució de manual, que és la que van aplicar els Estats Units, la Reserva Federal Americana, és injectar diners a l'economia, un sistema de transferències forts. Per tant, a nivell teòric, sabem quines serien les solucions de manual per intentar sortir de la crisi més ràpidament. El problema és que, com us deia, la crisi ens ha agafat a mig fer, amb els deures a mig fer, a l'estatus quo en el que ens trobem ara no podem aplicar ben bé cap de les dues solucions de manuals. Sí? Aleshores, la sortida d'aquest pou on estem ara és fonamentalment política i haurà de ser fonamentalment política. I aquí és tan necessària, i és per això que és tan necessari el lideratge polític, que estic segur que és també una de les coses de les quals parlarà el president Pujol, perquè és una de les coses que a ell li agrada parlar-ne. És a dir, hi ha una certa tensió, el que estic intentant dir és que hi ha una certa tensió entre una cosa que tenim molt clara, que és que a mig i a llarg termini hi ha raons de pes, hi ha raons profundes per continuar sent europeistes, perquè el model social europeu és una cosa que valorem i perquè per tenir un paper al món Europa és important, però ara mateix, en el moment present, tenim dificultats realment importants. I és, per tant, aquesta tensió entre el moment present i el moment futur el que assenyala el repte que jo crec que Europa té a dia d'avui. I ja per acabar, us volia llegir aquesta petita cita que el president Pujol va pronunciar a l'Ajuntament d'Aquisgrà. Aquisgrà sabeu que és una ciutat que està al sud d'Alemanya, tocant a la frontera amb Bèlgica, que és on l'emperador Carlemany, és a dir, el fundador de l'imperi romano-germànic,
hi passava els hiverns. I el president Pujol l'any 85 a Aquisgrà va llegir un discurs que jo crec que és bastant il·lustrativa aquesta afirmació, aquesta frase del president Pujol, quan diu: d'una certa manera, considerem que no sols Barcelona és la nostra capital, i no sols Madrid, en tant que la capital de l'estat espanyol, sinó també Aquisgrà, en tant que capital històrica del món, de la mentalitat, de la cultura i de la civilització que ens va engendrar. El president Pujol deia llavors: venir a Aquisgrà no és anar a l'estranger, és anar als orígens. Per tant, en el moment actual potser hem de pensar com retrobar d'alguna manera aquests orígens i rellançar una mica el projecte europeu. Nosaltres som un país d'arrel europea, no? És a dir, dintre de la línia aquesta dels valors i de les arrels, doncs aquest fet, el que en podríem dir el fet carolingi, el fet europeu, doncs és molt important. Nosaltres naixem com, diguem-ne, naixem com la fortalesa meridional, la trinxera meridional de l'imperi carolingi, que és el que després, evidentment, doncs serà... A vostè el conec. Bueno, gràcies. Molt bé. Doncs naixem com això. I, per tant, doncs, com que hi havia hagut una època que havíem quedat una mica al marge de tot això, doncs la integració europea era tornar a casa. Tornem a casa, no? Bé, i per fi, és això, aquest paràgraf que vostè ha llegit, la nostra capital, la nostra primera capital no va ser Barcelona, evidentment, no va ser Barcelona. La nostra capital no va ser Madrid, Madrid no existia. La nostra primera capital va ser Aquisgrà. La nostra primera capital. Bé, això, doncs, ho volem seguir sent. I això ara se'ns planteja d'una manera una mica, diguem-ne, problemàtica, perquè diu, no, Aquisgrà ens diu, escolta, no ens atraureu. Aquisgrà, Europa. No ens atraureu, que tenim molts problemes, no ens emboliqueu. Escolta, ara aquest problema, escolta, això que Espanya doncs, no decaigui econòmicament i que no sigui un oli i tal, ja evitar això ja ens costa molt d'esforç, i hem de posar-hi molts diners, etc. No? I llavors, ara vosaltres veniu, escolta, ens embolem, escolta tu. Aleshores, hi ha una reacció que d'entrada, evidentment, no és entusiasta. Això, si després volen, en el col·loqui podem parlar d'aquest aspecte, no? Però nosaltres sí que en som entusiastes d'Europa. Nosaltres sí que en som entusiastes. Bé, dit això, respecte a Europa, no? Vostè ho ha dit. Europa és una història d'èxit, que ara està en un moment, diguem-ne, una mica de corda fluixa, però és una història d'èxit. L'Europa unida, vull dir, perdó, no vull dir l'Europa històrica, la que fa centenars d'anys que existeix, no? La història del segle XX és una història d'èxit, perquè es fa per evitar que hi hagi guerres, perquè ens estàvem destruint nosaltres mateixos amb les nostres guerres, i evidentment, doncs, d'ençà que aleshores hi ha pau, perquè volíem que Europa en el seu conjunt s'unifiqués més, que anés bé econòmicament, que superés totes les conseqüències de la guerra, evidentment, però que, a més, diguem-ne, emprengués un camí de progrés econòmic i de progrés social. I bé, vostè ho ha dit, no? Una de les característiques, una de les coses de l'èxit, l'èxit, és a dir, primer èxit, la pau. Segon èxit, un desenvolupament, i tercer èxit, això que ja vostè ha dit, l'estat del benestar. L'estat del benestar amb els seus problemes i els seus riscos, i en aquests moments les seves dificultats, és el millor model del món. De fet, en el fons, tothom vol ser europeu. Xinos també. Amb el temps, volen ser europeus. Volen viure en un país on hi hagi llibertat, on hi hagi més seguretat per la gent, volen que hi hagi més benestar. Bé, tothom. Perquè és el model que millor combina la capacitat de crear riquesa
amb la capacitat de repartir-la, aquesta riquesa, i d'oferir una estructura que doni seguretat a la gent. Per tant, que si la gent gran, que si la gent malalta, que si la gent que té un fill amb un síndrome de Down, que si... En fi, seguretat, no? Que si l'atur. Bé, combinar això, qui ho fa millor? Que sí, més preocupació per l'estat del benestar, posem per cas també, perdó, ja ho he dit això, per l'ecologia, pel medi ambient. Tot això, qui ho reconeix millor? El model que té més bones presons del món és Europa. Dit de passada, Catalunya les té especialment bones. Per això no toca avui. Però bé, és el món, vull dir, si un li diuen has d'anar a la presó, mira, escolta, si potser no m'han vist en una presó americana, nord-americana, no cal dir sud-americana. No sé si heu vist aquests temes. Tant a la televisió hi ha un reportatge sobre el que són les presons sud-americanes i centroamericanes. Però bé, no cal anar fins a aquest punt, no. No m'han vist en una presó nord-americana, no, m'han vist en una presó europea, no? I això, bé, és una gran qualitat, no? Això, per tant, no ho hem de fer. Per tant, és un èxit en aquest sentit, també. Bé, perquè ara, de vegades, en canvi, parlem de que, home, sí, però les coses no van prou bé i es parla de decadència. L'altre dia va venir el que és probable que sigui el proper futur, el futur president de la Comissió Europea, Martin Schulz, que va publicar un llibre que es diu, o no sé si el llibre se'n diu, almenys la conferència que va donar es deia Europa, la darrera oportunitat, no? Vull dir, anem malament, anem bé, entenem-nos, perquè estem molt bé, estem com... Però anem malament en el sentit que ens costa molt, que això cruixeix una mica, no? L'edifici està bé, però les bigues cruixeixen una mica, no? I hi ha motius per pensar que podem anar malament, i en alguns aspectes ja clarament ara doncs estem tocats. I això és l'última oportunitat. Val a dir que hi ha algunes condicions objectives que pesen sobre Europa en aquest moment. Per exemple, és un país amenaçat de decadència demogràfica. I la majoria de països, no tots. Alemanya, que és un país que sembla que s'ho ha de menjar tot, i en persona, però està amenaçat de decadència democràtica seriosa. Espanya, molt mala demografia en aquests moments, no? Catalunya, evidentment, també. Itàlia, no? L'únic país europeu que aguanta bé la demografia és França. França, que no va bé en conjunt, i després potser haurem de dir això, en canvi, amb això aguanta. No us explico per què, perquè és interessant explicar-ho, però no toca avui. I després, curiosament, mig s'aguanten els països nòrdics. Els països nòrdics, Suècia, i Finlàndia, i Dinamarca, mig s'aguanten. Però bé, la demografia, això és un problema seriós. Amb la contrapartida que té, amb la conseqüència que té del fet immigratori europeu, que, per altra banda, té aspectes positius, indubtablement, però que, a Europa li costa una mica de pair fins i tot des del punt de vista, diguem, mental, de mentalitat, no? Bé, evidentment, tenim una decadència relativa, econòmica, vull dir, cada vegada representem menys en el món. I és lògic, és que som petits. És que és una decadència que potser no és una decadència. És que el que no era normal és que Europa hagi de ser tan important des de fa uns quants segles, no? Des de fa 5 o 6 segles, no? Tampoc ho era abans més important que ningú en el món. Però, esclar, els geògrafs antics, el de l'època dels grecs, deien que Europa era una petita península del continent asiàtic, que geogràficament és el que som. Si vostès miren un mapa mundi, Àsia, Àfrica allà sota, no? Amèrica és a part, però després què hi ha? Hi ha un gran bloc euroasiàtic, i dins d'aquest bloc el que és petit som nosaltres. Nosaltres vull dir Europa. I si a més no hi fiquem Rússia dintre d'Europa, aleshores encara som més petits, no? Per tant, clar, tot això arriba un moment que es nota, oi? I per tant, hi ha una decadència en el sentit relativa, si vostès volen, no? I tothom pot explorar amb els ulls d'Europa, tothom pot explorar amb els nostres ulls, però certa decadència política, pesem poc
poc, entre altres coses perquè no acabem de tenir prou unitat, això també compta, no? Però a part de tenir prou unitat, allò que deia el Kissinger, així una mica amb to irònic, escoltin, però jo si vull parlar amb Europa, a qui he de telefonar? Quin és el número? Em vol donar el número de telèfon? Això ha progressat una mica, però realment no tenim prou unitat política, evidentment, no? I, bueno, val a dir que aquesta pèrdua de pes europeu no és només europeu, és una mica de pèrdua de pes occidental. Hi ha una mica allò que se'n diu una certa desoccidentalització del món. És clar, perquè primer ha aparegut la Xina, que no s'hi comptava. Fa 15 anys, només els que eren una mica visionaris confiaven que això a la Xina aniria bé. El Pere Fit va fer un llibre l'any 75, Quand la Chine se verra. El dia que Xina es desvetlli, es desperti, veurem el que passarà. Però bé, normalment no era així, no? Quan vam anar a la Xina, tu i jo, Marta, i amb una expedició que va muntar el govern de la Generalitat, encara no estava jo. I allò devia ser l'any 89 o una cosa així, és abans d'ahir, no? Abans d'ahir. Bé, per tant, la Xina, la Índia, el Japó, tot i que el Japó és un país que sembla que estigui una mica més aturat que abans, però el Japó, la importància que pot arribar a tenir Sud-amèrica, etc. Fins i tot i que són els que estan més endarrerits, però van canviant, Àfrica. I mentrestant nosaltres som els primers, som els que anem al davant en moltes coses, som els que vivim millor i que tenim un sistema més just i més equilibrat, evident, més que els americans, per exemple, no? Que els nord-americans, vull dir. Bé, ara, evidentment, perdem unes certes posicions. I algunes d'aquestes posicions que es perden potser és ineluctable, no? Perquè les coses són com són. Seguim essent una petita península del gran continent euroasiàtic, des del punt de vista geogràfic i des del punt de vista demogràfic i des de... Però, de tota manera, és clar, contra això hi hem de reaccionar, perquè ja hem demostrat en la història que érem capaços de ser alguna cosa més, quelcom més, molt més, que no pas simplement una petita península del continent euroasiàtic. I clar, això en part va ser possible perquè durant molts segles vàrem anar al davant des del punt de vista de la capacitat de crear sistemes més positius, més eficaços a l'ordre polític i a l'ordre social, de tenir uns valors més creatius, més impulsors, diguem-ne, d'iniciatives, i evidentment més capacitat de crear riquesa, no? Però, per tant, ara, és clar, tot això ha canviat molt, no? En part, nosaltres pensàvem que eren els amos del món perquè no sabíem el que hi havia a l'altra banda. I perquè els altres no es van adonar, per exemple, els xinesos no es van adonar que ells eren molt més importants que nosaltres. De què havíem de descobrir Amèrica nosaltres? Si la Xina al segle XII, al segle XIII, al segle XIV, al segle XV, ens donava 10 voltes. Però ens donava 10 voltes amb navegació, per exemple. És a dir, en el segle... Ells van descobrir, van anar a Àsia, a Àfrica, grans flotes, però no unes caravel·les com aquestes que nosaltres enviàvem, que era una mena de closca de nou, que tenia el seu mèrit. No, ells anaven uns vaixells tremendos, amb centenars i centenars d'homes, no? El que passa és que quan van arribar a Àfrica, perquè amb això potser no sé si es van equivocar o no, perquè en comptes d'anar cap a Amèrica se'n van anar cap a Àfrica. Bé, no ho sé, però van arribar a Àfrica i van dir, amb el seu orgull xinès, de l'imperi del mig, nosaltres els xinesos, nosaltres som els únics que realment tenim nivell i categoria i força i potència i profunditat, arriben a Àfrica, es troben els negres, com els espanyols es van trobar els indis, atenció, que, clar, era un xoc. Tingui present que el gran mèrit de Montaigne al segle XVI va ser el primer, dels primers, perquè en aquest sentit l'Església Catòlica va tenir una reacció en conjunt positiva, va ser els primers que va dir no, aquests personatges estranys que ara hem trobat aquí a Amèrica són homes i dones. Però voleu dir que són humans, perquè són estranys, I mira que parlen una cosa estranya, i mira que no hi ha manera... No, són homes. Bé, doncs, els xinesos van arribar a Moçambic i a Tanzània, a la costa de l'est d'Àsia, i van dir, escolta, no ens interessa això. Nosaltres som molt bons, ho sabem de tot. Tenim la pólvora, tenim canons. Nosaltres no en teníem encara,
tenim canons, tenim uns barcos tremendos que hi ha centenars de persones. No ens interessa. Ja s'ho faran. Bé, per tant, ja no hauríem sigut els primers. Però vam ser i es van anquilosar. Bé, el cas és que ara hi ha una desoccidentalització. Els valors, no solament el pes, sinó els valors europeus, doncs, han entrat en un cert sentit en crisi. Entre altres coses, perquè nosaltres no els defensem prou bé. És a dir, no n'estem prou convençuts de que el nostre món, el nostre sistema polític, el nostre sistema social, doncs, hem de creure que és millor. Perquè, a més, i hem de creure que no perquè fem trampes, sinó perquè realment el que dèiem això de l'estat del benestar, no? Diguem, fa més atenció a la gent, és més humà. Bé. Aleshores, per això estem en una certa crisi, per tot plegat, demogràfiques, polítiques, econòmiques, de mentalitat, etc. Anxuts diu, la darrera oportunitat. Acaba de fer un llibre del qual l'altre dia a la contra de La Vanguardia hi havia un interviu d'un que es diu Middelart, que és un holandès que és el que fa els discursos del Van Rompuy. Bé, doncs, com diu això, el speechwriter, no? I aquest deia, la Unió Europea no acaba d'anar, però ens ajuda a gestionar dignament la nostra decadència. És una frase més aviat una mica punyent, no? És una decadència molt relativa, perquè seguim estant millor que gairebé ningú, però sí que és veritat que amb força, amb potència, doncs ens estan atrapant i ens estan passant. Bé, aquest és el que hi ha, no? Causes d'això. Home, vostè n'ha citat una, que diu que jo vaig dir fa no sé quants anys, i que això de l'adonisme, no? Adonisme, què vol dir l'adonisme? És una filosofia grega que diu que el bé consisteix en passar-s'ho bé. L'objectiu que hi ha d'haver és passar-s'ho bé, no? I això és l'adonisme, no? És el goig, el plaer, no l'esforç, no l'exigència, no la perfecció de no sé què. Home, la perfecció sí, en el passar-s'ho bé. I això, en cert sentit, això jo deia aleshores, que Europa ja estava caient, i això, doncs, a la llarga es paga. O bé, amb una altra manera de dir-ho, el Helmut Schmidt, ja amb un nom més polític i no tan filosòfic ni tan lluny, deia, anirem malament. És dels primers que l'any 1990, 92, 93, va advertir molt seriós, va fer una frase, que de fet és una frase que dringa malament en català, perquè està traduïda massa directament de l'alemany, és una frase que ells utilitzen. Anem malament i anirem malament, perquè s'està produint, en alemany, dient Lastung der Zukunft, que vol dir exactament la gent es descarrega del futur. És a dir, el futur és una motxilla que portem. Preparar el futur, preocupar-se del futur, assegurar el futur, és una responsabilitat que en un cert sentit pesa, perquè s'han de prendre decisions, s'han de fer inversions, s'ha de treballar no només per passar bé el temps que a tu t'ha tocat viure, sinó pensant en les futures generacions. I això és una càrrega. I el Helmut Schmidt diu, escolteu, fins ara sempre havíem cregut que les espatlles dels nostres fills, una altra expressió que en català no diríem així, les espatlles dels nostres fills serien més amples que les nostres, i ara sabem, ho sabia ell, ho va dir ell, i d'altres ho sabien, i alguns potser ho sospitàvem, més modestament que no pas ell, però ara sabem que les espatlles dels nostres fills seran més estretes que les nostres. Frase dura, i en un cert sentit és el que hi ha ara. I això és un tema, sí, és un tema molt europeu, no només europeu, atenció, no? I és el que ens trobem ara, no? Els últims 20 o 30 anys, o 40, no ho sé, hem salvat el futur perquè hem salvat Europa, hem salvat molts elements fonamentals de civilització, hem salvat, en fi, un bon nivell econòmic, però no hem salvat el futur.
almenys del tot. Del tot. No hem salvat en el terreny de la competència internacional, de la competència mundial, no? No l'hem acabat de salvar del tot. Home, tothom pogués posar amb els nostres ulls, som envejats, som imitats, però no hem acabat, diguem-ne. Fixin-se una cosa, en aquest moment es veu ben clar una cosa. Hi ha una generació de gent que té 20, 25 anys, 18, 20, 25 anys, potser 30, no? Que viu amb dificultat i que té unes perspectives difícils. Això, en part, és degut a que la generació dels que en tenen 50 i 55 i 60, i també potser hauríem de dir les que en tenim 80, ens hem polit, per dir-ho en termes ben populars, una part del patrimoni. Hem viscut molt bé. Europa ha viscut molt bé en conjunt. Realment sempre hi ha hagut gent que no ha viscut bé, però en conjunt ha viscut molt bé. Però gastant-nos una part del patrimoni. No tant pensant en la generació futura, sinó pensant en nosaltres. És a dir, ara potser un dia podríem analitzar el que han sigut les actituds de molts polítics, molts, si volen, dels polítics en general, com vulguin, del que ha sigut l'actitud de molta gent del món sindical, del que ha sigut l'actitud d'una part important del nostre món cultural i del nostre món mediàtic, al qual durant una pila d'anys la pregunta de com viuran d'aquí 30 anys els que venen darrere nostra no s'ha fet. O si s'ha fet, ha quedat ofegada perquè l'exigència immediata del avui, sempre allò, demà una mica més que avui, demà una mica més que avui, demà una mica més que avui. Home, escolta, potser no cal, ja estem molt bé, potser que estalviéssim una mica, no, demà una mica més que avui. Això ha estat dominant en bona part d'Europa, evidentment a casa nostra també. A casa nostra encara es podia entendre millor això. Es podia entendre tota Europa, atenció. A casa nostra, doncs, a l'any 60, doncs, 55, 60, 65, doncs, el moment que aquesta generació, que diguem que ha viscut molt bé, i per sacrificar una mica la que ve al darrere, és clar, també sortia d'uns anys molt difícils, no? I per tant, doncs, l'ànsia de pujar i de viure bé era no solament comprensible i legítima, sinó, bueno, era més lògica, diguem-ne, no? Però clar, això s'ha fet en part, gastant-nos patrimoni. Europa, no? Ara no parlo d'aquí, d'aquests o d'allà, una mica Europa, no? Bé, això és el de l'adorisme, la descàrrega de la responsabilitat del futur, això afecta sobre l'estat del benestar, etc. Realment això, a la falla d'això, no en la falla, en l'origen d'això, hi ha un problema de valors. Vull dir, ens n'hem de preocupar els que venen darrere, sí o no? O ja s'ho faran? I nosaltres, mentrestant, mira, tampoc no caldria que ara féssim això i això, no caldria, ja vivim, però bé, no caldria. Fem guardiola pels que venen darrere, no? Bé, no fer això és una falla de valors. Quan el Helmut Schmidt diu, quina falla hi ha? Diuen, l'Astum de Suc, el descarregar-se, el desinteressar-se de la motxilla del futur. I ara ens trobem que arriba una pila de gent que tenen 18, 20, 25 anys i es troben una mica mal al davant i al darrere. I no els podem ajudar gaire. Sí que els ajudem i seguim tenint el millor sistema del món, tot el que vulguin. Però el millor sistema del món, però a Espanya era un 50% d'atur juvenil. Bé, aleshores, i a Europa, en conjunt, que molts països d'Europa estan millor que no pas Catalunya o que nosaltres. Bé, aquí amb això hem tocat un tema que és de valors. Potser també podríem dir que Europa s'ha sentit molt satisfeta d'ella mateixa, no? I aleshores passa allò, no? Vull dir,
passa allò que passa, ja saben. Vostès s'imaginen una aranya, unes golfes, amb una aranya. Allà arriba, s'ho mira allò, no? I veu que és un lloc que hi passen papallones, que hi passen mosques, que hi passen mosquits, que hi passen coses, i que allà s'hi pot viure bé, no? I aleshores què fa? Doncs construeix una teranyina, no? I construeix una teranyina ben situada, ben posada, amb un fil que baixa i tal, molt bé, magnífic, no? I aquesta teranyina, que és molt abundosa i clar, és Europa, no? Llavors l'aranya es passeja per la teranyina amb molta satisfacció i van passar el temps, i s'ha oblidat de com es va fer aquesta teranyina. I aleshores passa que ell, passejant-se per allà l'aranya, un bon dia es troba amb un fil que baixa, vell, una mica, que no se'n recorda. Què fa aquest fil aquí? Què fa aquest fil aquí? I allò l'irrita perquè resulta que ha de fer una mica de volta per anar per amunt i per avall, i aleshores la talla. I a partir del moment que talla el fil, es desploma la teranyina. I s'ha acabat. Això, diguem-ne, l'oblit d'allà on vens, l'oblit dels teus valors, del teu itinerari, no tècnic, també, no polític, també, no econòmic, també, però moral i de valors. I a nosaltres ara això ens passa una mica, no? Ens ha passat en bona part. O sigui que ara ja no hi entraré més, perquè això ja entrarà un dia a la revista, i a més ja treure. Però vull dir, aquesta certa crisi, no?, la tenim. Quanta estona he de parlar jo? No, jo tinc quarta per rato, que s'aparteixo, però hem de ser prudents. Un quart d'hora més. Bé, ara doncs, en aquest moment, per tant, una de les coses que hauríem d'analitzar és si nosaltres hem oblidat alguns dels valors positius d'Europa, no? Seves arrels. No entraré perquè no em toca ara sobre les arrels filosòfiques, les arrels ètiques, les arrels religioses d'Europa. Un intel·lectual jueu molt important, que és Georg Steiner, però no hi entrarem en això, diu que és Europa, segons ell, és jueu aquest. Vull dir, doncs diu, Europa són tres turons. Ell diu, el Gòlgota, o el Sinaí, potser podria haver dit, també. No, perdoni. El Sinaí primer, el Gòlgota, o sigui, la crucifixió, el fet religiós, i el Capitol de Roma. No, perdó, el Partenon, no. El Gòlgota, n'hi ha dos que van junts, no? El jueu i el cristià, de fet, van junts. El Gòlgota, el Sinaí, etc. El Partenon, Gràcia. I el Capitoli, Roma. Ara no hi entrem amb això. Però en tot cas, aquí afegim després amb el temps altres coses, no? Evidentment, no? Entrem l'aportació dels pobles germànics i podem aportar les aportacions que va fer el protestantisme, etc. Però bé, els valors. Bueno, ara anem cap aquí, deixem aquestes consideracions que són de... Tota aquesta Europa es va desenvolupar, va arribar a ser, diguem-ne, l'estrella més rutilant de l'univers, no? I després va entrar en crisi amb les nostres guerres, etc. I ens vam trobar que l'any 1918 i sobretot l'any 1945 doncs havíem baixat tots els esglaons del món i estàvem en una situació molt crítica. I vam tenir una molt bona reacció, que ha donat un gran resultat. Ara bé, ara parlem d'ara i oblidem-nos ja d'aquests aspectes més d'abans, no? En aquests moments, no? En aquests moments està demostrat que la idea aquella de la Unió Europea va ser bona i que això ha estat un èxit. La pau, l'estat del benestar,
uns valors humans, per exemple, això que dèiem abans, les presons, uns valors humans exigents, positius, i tot això ha estat un èxit. És el millor model del món, avui per avui. Hem de veure si pot seguir funcionant. Pot fallar per raons, perquè nosaltres oblidem el fil del qual venim, com l'aranya, o bé perquè, per demografia i tot plegat, ens anem afeblint i afeblint. Però bé, ha estat un èxit. Perquè ara, de tota manera, ens trobem com una mica encallats, sembla, no? I sobretot aquests últims temps, amb la crisi econòmica, l'escepticisme sobre el resultat final, el reeixir final o no d'Europa, doncs hi pot haver dubtes sobre això, no? Bé, i ara, doncs, seguim, repeteixo, tenint el mateix model, però ara què ens passa, no? Hem tingut aquesta crisi, vostès ja ho saben, i alguns diuen que és que no ha funcionat prou bé el lideratge, que els engranatges no han funcionat prou bé, etc. Home, a la crisi, evidentment, ens ha obligat a no fer veure que no ens adonem de què perdem algunes pistonades. Sí, però nosaltres fins... I anar pel món encara traiem pit i... No, ja no som ningú, ja. Dir que no som ningú no és veritat. Però és evident que avui el nostre pes és, no diré que sigui de decadència, com diu aquest autor holandès que li acabo d'explicar, i que va als discursos del Van Rompuy, però evidentment no tenim un pes decisiu. Això per una banda, no? I per l'altra banda, doncs internament ens trobem inclús en moltes coses. Una d'elles és una certa fractura entre el nord i el sud, per exemple, no? Entre els països més rics i els països no tan rics. Que no és ben veritat que siguin més rics o no tan rics, en el sentit de riquesa objectiva, sinó els països que tenen diners i els que no en tenen, que no és exactament el mateix. I que tenen més diners que no per l'altre, diguem-ho clar, perquè ho han fet millor. Però clar, a l'hora de discutir d'aquestes coses, clar, tothom busca excuses, no? Però n'hi ha una de cosa molt fonamental, de la qual no se n'han de treure segons quines conseqüències, i que de la qual els països més rics no n'han de treure segons quines conseqüències, i de la qual Alemanya no n'ha de treure segons quines conseqüències. Però no es pot ignorar que hi ha països que ho han fet bé i altres que no. Per exemple, quan el Helmut Schmidt, socialista, adverteix de que no podrem mantenir si no reformem l'estat del benestar, socialista, socialdemòcrata. Si ara això, si és ara un demòcrata, ja algú diria, oh, esclar, no, socialista, no podrem. A quan el Schröder, conseller socialdemòcrata, diu, hem de fer una reforma de pensions, reforma laboral, i per tant, doncs, pensions, per tant, jubilacions també, reforma laboral, per tant, el tractament de l'atur, etc. No? Reforma sanitària, reforma en el sentit de que no ho puguem pagar tot de la mateixa manera. El Helmut Schmidt hauria dit, perquè a més resulta que empobrim ja des d'ara les generacions futures. I la capacitat de maniobra d'Europa, bé, ells ho diuen. I quan el govern que sigui, quan és socialdemòcrata, cas de la Schröder i del Helmut Schmidt, ho volen tirar endavant i no tenen majoria perquè no en tenien, qui vota a favor? Qui fa possible, a part del govern, naturalment, l'oposició? Que en aquests moments era demòcrata cristiana. I, per tant, entomen la seva part d'impopularitat. Clar, aquests països no són com el nostre, oi? No són com el nostre. Com funciona el nostre país ara? Catalunya. Com funciona? Doncs el govern està en la situació que està. I l'Ajuntament de Mataró m'imagino que també està en situació difícil. Bé, i aleshores doncs, ha de dir, escolti, miri, doncs sap què? Això en comptes de pagar ara, però haurem de pagar d'aquí 6 mesos. O sap què? Ara, doncs, a les classes, en comptes de 25 alumnes per classe, n'hi hauran d'haver 27. Que no passa res. No passa res.
però n'hi han d'haver 27. Gran protesta, es carreguen el model, es carreguen el sistema. No sé, què passa? Com funciona això? Algun polític, el que sigui, se'n va a trobar els mestres i sobretot les mares de les ampes, i els diu, ei, ja veieu, com normalment que us tracten, no? I els protesten i diuen, jo ara presentaré una cosa a l'Ajuntament de Granollers, de Mataró, que sigui el govern de Granollers, hi ha un govern socialista, no? Molt bé, doncs presentaré també allà perquè l'Ajuntament us tracti millor. I recordeu-vos a mi, si ho aconsegueixo, quan d'això, quan hi hagi eleccions. Molt bé. I aleshores potser aconsegueix alguna cosa. Molt bé. Però aleshores el govern, sigui el govern socialista de Mataró o el convergent de Convergència i Unió no, al revés, ja m'han entès, ja m'han entès, no? O bé el govern de la Generalitat, aleshores ha de dir, bueno, com que ja els diners que té els diners que té, i no en té més, i no es pot endeutar més. Aleshores, ha de dir, mira, saps què? Aquella subvenció que donava no sé què, doncs no la podrem donar, perquè no hi ha més cera que la que crema. I aleshores aquell polític que ha anat a explicar, escolta tu, ja us faré el joc, aleshores se'n va a trobar aquella entitat que no li donava subvenció, escolta, no us han donat la subvenció. Ja funciona així, oi, una bona part de la nostra política? Per què funciona així? Bé, això no funciona així a Alemanya. Per tant, quan aquí dius que els alemanys són intractables, sí, els alemanys són intractables. Probablement són intractables, probablement són creguts, probablement són no sé quantes, però són serios. Perquè finalment, la primera condició de la política, la primera condició de les empreses, la primera condició de la societat és la seriositat. I el no enganyar-se, el mateix, o no enganyar, o no gastar-se els diners de les generacions futures. Allò que dèiem abans, no? Això, doncs, per tant, clar, a Europa això ha passat. No ha passat a tot arreu. No ha passat en alguns països, com per exemple Alemanya. Està de moda parlar malament d'Alemanya, la senyora Merkel, i que s'ha cregut. Però la senyora Merkel és seriosa. Però és que els socialistes alemanys, que ara han entrat en el govern, pensen el mateix. I van fer les grans reformes l'any 2002. I ho va dir el Helmut Schmidt l'any 92. Bé, aquesta és la diferència. Nosaltres això ho hem d'entendre, ho hem de simular, no? Aquest era un punt. Segon punt. Home, perquè Europa vagi bé, necessitem que França i Alemanya s'entenguin. Perquè, clar, tots som molt importants. Itàlia és important, i Dinamarca és important, i Irlanda és important, i Catalunya és important, tot el que vulguin. Tots són molt importants. Però si França i Alemanya no s'entenen, no anirem bé. No anirem bé. El motor franco-alemany ha estat el motor franco-alemany, que per cert, comença això amb Alemanya, França, els 3 països del Benelux i Itàlia, que en aquest sentit vol dir el nord d'Itàlia. És a dir, el que havia sigut l'imperi de Carlemany, sigui dit de passada, per exemple. S'extén, afortunadament, no? Bé, i és positiu. Bé, però esclar, si això no... Si dintre tots aquests, esclar, no entén, es vulgui o no es vulgui, és aquesta entesa franco-alemanya. Que no acaba d'anar. Primera, perquè a més França i Alemanya potser no sap fer prou simpaties, o no sé què. Però esclar, vull dir, és que quan has de dir que has de retallar, senyor alcalde, vostè ho sap perfectament, i qualsevol govern, quan has de dir que no seràs de simpàtic. I has de saber explicar molt bé, evidentment. I si ho expliques molt bé, és possible que la gent t'ho compri, t'ho accepti, ho entengui. No? Però no, és difícil, no? Però si a més, repeteixo, això no es pot fer d'una manera conjunta, amb una entesa entre els francesos i l'alemany. I el problema que hi ha amb França és que no va bé tampoc França. Alemanya va bé. I esperem i desitgem que segueixi anant bé. I França, que és un país molt important, en tots sentits, molt important, però no acaba d'anar bé. I aleshores això crea un disfuncionament de la cosa que és essencial, que és el motor franco-alemany. Després tots els altres també, però el motor franco-alemany. Però en fi, això nosaltres no ho rebrem. Perquè ara, quan anava a buscar el cotxe, he agafat 2 diaris, perquè és que
dos diaris, que són el Corriere della Sera, italià, i Le Monde, francès, no? I només no els he llegit, no els he ni desplegat. Només la primera mitja pàgina, no? I aleshores, Unió Bancària, Berlín i París, diuen que s'han posat d'acord, després la lletra petita diuen que no s'han acabat de posar d'acord, però la lletra petita, Le Monde, diari francès, molt irògic, diu, Berlín i París rellant-se en Europa. El mal és que a França no està en condicions de lo que hi ho necessitem, de contribuir prou al rellançament d'Europa. Però París, o sigui, l'orgull francès, le coq gaulois, el pollastre aquell gaulois francès, simbòlic, està content. Nosaltres, Berlín i París, rellant-se en Europa. Merkel i Holanda, lletra petita, divergeixen sobre les etapes futures. Només aquí, no cal llegir-lo al diari, només cal llegir això. Molt bé, clar, Itàlia. Itàlia ens va arrossegant els peus i aleshores, titular. També no l'he llegit, només he llegit això. Diu, Europa, intesa a metà sobre l'Unió Bancària, mitja entesa, mig acord, que és veritat que només hi ha mig acord, que ja és més que no tenir de cap, o sigui, que ja és un progrés, però intesa a metà, mig acord sobre la Unió Bancària. Aleshores, aquest és un tema que no podem resoldre nosaltres. Han de resoldre els italians, en parlen els francesos, han de resoldre els alemanys, però ja en aquesta exposició que estem fent sobre la situació europea hem d'esperar que tota aquesta gent realment respongui bé. I, evidentment, els altres, ens vulguem o no vulguem, no podem no fer segons quins... Ens hem d'adaptar no el que mani a Alemanya, el que mani la realitat, el que mani la nostra guardiola buida. Però hem de ser conscients de que no ens queda més remei que fer un gran esforç. Bé, ara jo hauria de plegar, no? Perquè clar que sí que he de plegar. Perquè encara podria dir-los unes quantes coses més, no? Però potser... De tota manera ens en diré una o dues i acabo, no? Això els francesos ja s'ho arreglaran ells, oi? Però convé que ho arreglin bé, que els alemanys també s'entenguin i que Espanya, evidentment, doncs també se'n surti d'aquesta crisi que hi ha, deixant de banda una altra crisi que tenim i que si vol que en parlem en el col·loqui, que és la crisi interna de l'estat espanyol, que a més a nosaltres, catalans, ens afecta d'una manera absolutament vital. Acabo amb una cosa. Quan diem que Europa, per enfrontar-se amb aquests problemes, doncs ha de tenir una reacció tècnica, una reacció, diguem-ne, política en el sentit, diguem-ne, més estricte de la paraula, però a més també en el terreny dels valors i de les actituds i de no gastar-se el patrimoni i si te l'has gastat a veure com tornes a estalviar i ser capaç d'explicar-ho, ser valent per explicar-ho. Perquè, clar, força s'ha d'explicar això perquè es pugui fer i es pugui entendre, no? Però vull dir, part d'això, deixi'm dir que, ja he dit abans, els països del sud, que ara ens queixem de la prepotència alemanya, i és veritat que de vegades els alemanys són prepotents, és veritat, però mai podem deixar de banda que nosaltres hem tirat la cara per la finestra. I aleshores és quan hi ha dues cites que ara no trobo avui, que hauria de buscar no trobaré, una d'un economista important, que és en Pastor, Alfredo Pastor. Vull dir que diu això, ja els explico, diu ell, molt més ben dit, però no ho trobaria. I una altra, que és el Westerwelle, que és el que va ser fins fa 3 dies ministre d'Afers Estrangers alemany. Ara amb el nou govern no és perquè ell pertany al Partit Liberal. I aleshores, ell, el Westerwelle, diu una cosa, i el Pastor d'una altra manera ho diu també, que diu que la frase del Westerwelle és més lapidària, més curta. Sense solidaritat, Europa no és possible. Amb excés de solidaritat o amb una solidaritat mal aplicada, tirada per la finestra, tampoc.
És el que ha passat. És el que ha passat. I nosaltres hem reclamat solidaritat als països del sud i no l'hem aplicada gaire bé. Això, doncs... I sense solidaritat a Europa no és possible, amb solidaritat mal aplicada, doncs, amb excés de solidaritat, malgastant, etc., tampoc. Bé, això em sembla que la gent més o menys ja ho ha après, però val la pena que pensem que això no és un caprici d'aquest, de l'altre o de més enllà, no? Bé, fixin-se, aquesta frase, idèntica, es pot aplicar a Espanya. És a dir, des de Catalunya podem dir una cosa i la podem dir amb un punt d'orgull, almenys amb ganes de dir-ho perquè quedi clar, encara que no ens en facin cas, de que aquesta idea de que Espanya no seria possible sense solidaritat, a Catalunya, als anys 50, als anys 60 i als anys 70, la vam defensar. I vam donar tot el suport al que anés en aquesta línia, no? El que passa, i que parlant en el terreny econòmic, això, no? Però també en el terreny polític, en el terreny de les autonomies, escolta, molt bé, doncs, tothom que en tingui, molt bé. Però si aleshores tot això s'aplica, doncs, l'ajut econòmic amb golafreria, per dir-ho així, no? No pas d'una manera, diguem, amb disciplina i fent el que convé fer perquè es vagi endavant i no per donar, doncs, més o menys satisfaccions una mica superficials i sempre mirant que aquell no tingui més que jo, que és el que també passa a nivell europeu. Escolta, vull dir, és que els italians tenen més que nosaltres, no? I els diuen, però hem donat més a Portugal, no? Això ha estat fatal. I a nivell espanyol passa el mateix, no? I val a dir que segurament el dia que aquest estudi es faci de debò, que a Espanya també haurem de dir, nosaltres, catalans, que sempre podrem dir que vam defensar la solidaritat als anys 50 i 60 i 70, també haurem de dir que de vegades potser també vam pecar del que també han pecat a vegades els alemanys, que en un moment en què les coses ens anaven molt bé hem tingut un punt de suficiència que no tothom... que segons com molesta. Aquest estudi inclús psicològic del que ha passat en el conjunt d'Espanya amb això i en el conjunt d'Europa també concretament s'haurà de fer. I en aquests moments, doncs, això que a Espanya és un gran problema, perquè és absolutament impossible de donar un euro més a Catalunya sense que hi hagi una sublevació de la, diguem-ne, a nivell espanyol en general, de l'amor propi ferit. I a Europa passa una mica això, també, no? Vull dir, aquesta actitud hostil, sí, ja ho entenc, contra la gent que diu, escolteu, ho hem de fer millor, això, també és estat Espanya. Vull dir, a Espanya, els que hem defensat la política alemanya d'aquests últims anys, no perquè fos millor o pitjor, simplement perquè era seriosa, i la nostra no ho era. La nostra, vull dir, la d'Espanya, en aquest cas, no ho era. Doncs se'ns ha vist de molt mals ulls. Però clar, és el Miquel Llull que passava també amb el tema de la generació que s'ho va gastar tot sense pensar en els fills i els nets. Si ara va algú i els diu, escolteu vosaltres, però perquè us heu pensat? No, doncs sí, no ho vau fer bé. O no ho varen fer bé, perquè jo també soc d'aquestes generacions. Bé, això són coses que a nivell europeu, però també a nivell espanyol. A nivell català, i a nivell català, amb una repercussió molt seriosa i molt preocupant per Catalunya. Perquè nosaltres, dintre d'Espanya, tenim una mica el paper d'Alemanya sense la seva força. I, per tant, a rebre totes les garrotades. Ells es poden defensar. I a vegades potser es defensen fins i tot amb un excés de... potser es fica, a vegades una mica d'urc. Bé, escoltin, tot això ara ho deixarem córrer i tinguin contents. Primer, perquè ara plego. Vull dir, perquè s'acaba. Segona, perquè després de tot això,
si vostès comparen l'Europa del 1945, 1950, 1955, amb la d'ara, progrés immens. Un progrés immens que arriba als portuguesos i als grecs, etc. Que, bueno, que són punts molt fràgils, però, en fi, progrés immens. Pau, estat del benestar. Si es compara Espanya, progrés formidable, progrés molt gran. També des del punt de vista dels equilibris territorials, del mirar que no hi hagin segons quines diferències. Nosaltres mateixos vam defensar que calia anar contra els desequilibris. Nosaltres mateixos i els catalans, o almenys molts catalans, que havíem de lluitar contra això, no? Bé, i això hi ha hagut, però és que a més, doncs, tot l'Estat ha fet un problema molt important. Catalunya. Home, doncs el mateix. Sí, vull dir, és igual, repassem el que vulgui, no? L'Hospital de Mataró, l'Hospital de Calella, Can Ruti, que no estava obert aleshores, l'Hospital de Badalona, l'Hospital de Santa Coloma, l'Hospital de Sant Celoni. Sant Celoni, tampoc és cap gran capital, un bon reconegut, a més, per algunes revistes internacionals. L'Hospital de Blanes, de Calella ja l'hem dit. Això no hi era, o no hi era amb aquesta qualitat, ni d'aquesta manera, no? Vull dir, naturalment que hi ha hagut una crisi econòmica molt forta a Mataró. Mataró vostès l'han viscut molt, a tot Catalunya, a Barcelona, a tot arreu. Això és veritat. Com hi ha estat una mica poc o molt, diguem-ne, a totes les velles zones industrials d'Europa. Però, de tota manera, des de molts i molts punts de vista, el canvi ha estat molt important. Ens vam polir una part del patrimoni, i els joves en pateixen, i no cal que els grans anem, diguem-ne, pel món, doncs, diguem-ne, posant-nos centre sobre el cap, però de tota manera, malgrat això, és a dir, sí que es podrà criticar això, no? Però, de tota manera, el canvi que hi ha hagut ha estat molt important, des d'altres punts de vista. Clar, ara estem en un moment de perill, sota amenaça gran, des del punt de vista de Catalunya com a llengua, com a cultura, com a nació, com a societat, com a institucions. Greu, però de tota manera, avui, veurem si ho podem defensar o no, doncs hi ha hagut un canvi, no? Prou important en molts sentits, des de l'economia que ha passat per la crisi, que ha passat tota la societat industrial d'Europa, perquè clar, aquesta crisi no ha passat només a Catalunya, ni només a Espanya. Ha estat una crisi de sistema, una crisi d'una època, una crisi, diguem-ne, que ve, diguem-ne, de lo que era la societat, que s'havia industrialitzat durant tot el segle XX, inclús a finals del XIX, això ha entrat en crisi, però, evidentment, malgrat tot, nosaltres seguim sent un país molt d'un bon nivell. I, evidentment, ara hauríem de dir que, a més, tenim ara un problema perquè algunes coses que ens havien il·lusionat 20, 30, 40, 50 anys endarrere, en el sentit de que tot aquest progrés es podria fer en benefici per Catalunya, en benefici també per tot l'Estat, d'una manera que el reconeixement de Catalunya es pogués fer en aquest marc més general de tot l'Estat, d'una manera positiva per tots plegats, això no ha anat així. Això no ha anat així. I això, probablement, això ens porta a una situació d'un gran conflicte. De tota manera, en aquest conflicte hi ha una cosa que també podríem oferir com a fet positiu. En el terreny de la reivindicació catalana, mai Catalunya no havia anat tan lluny. Bé, i això no és garantia d'èxit. Però en tot cas sí que vol dir que el país té potència, que el país té energia. Mai no havíem anat tan lluny. Per tant, això apuntem-nos-ho també. Naturalment, això de cara al futur, perquè tot plegat i les il·lusions d'ara no es desfacin d'una manera que es podrien desfer d'una manera, diguem-ne, amb conseqüències psicològiques negatives,
tant, ens obliga a tots, diguem-ne, a seguir en aquesta línia, per aquest camí, perquè hi ha una cosa que un país no pot fer, no?, que és rendir-se. Bé, escoltin, he parlat molt més del compte, això era el pròleg, però suposo Gràcies, president. Suposo que no cal que continuï. Ara el que farem, potser breument, és obrir una mica un torn de debat o un petit col·loqui. Aquells que vulgueu fer alguna pregunta. Crec que el president Pujol ha assenyalat qüestions molt de fons i algunes també provocadores. Per tant, els que tingueu alguna pregunta o voleu fer alguna intervenció... Sí, endavant. Molt honorable. Jo li voldria fer o cridar l'atenció, perquè hem vingut a escoltar... Sí, els demanaria, però, brevetat en la mesura del possible en les preguntes, perquè tothom pugui parlar. La mateixa que ha fet vostè amb la introducció, no pateixi. Què diu? Vostè. El tema. El tema. Hem vingut a escoltar la relació que hi havia a Europa en aquests moments, amb la circumstància que ens trobem, no? He trobat una mancança que no hem anomenat per res a Inglaterra. Podria vostè col·locar-me en el lloc que li correspon Inglaterra dins del mercat comú o la Unió Europea? Això aquest senyor, que és mig anglès. Això li toca a vostè. Em toca a mi, molt bé. Anglaterra. Home, Anglaterra sempre per Europa, diguem-ne, ha estat un problema en un sentit, no? En un sentit de on es col·loca. És a dir, els anglesos són aquells que quan hi havia boira en el canal, deia la boira ha aïllat el continent. Bé, doncs, esclar, per tant és difícil. Els europeistes, com jo mateix, que soc des de molt jove, des que tenia 16 o 17 anys, havíem desitjat que Anglaterra fos part de la Unió Europea. I ens vàrem enfadar una mica quan el De Gaulle li va posar un veto. Però hem de reconèixer que és un encaix i seguim creient que hi ha de ser. Passa que no depèn de nosaltres, oi? Almenys, evidentment, jo hi puc fer res, però en general ho podem fer poc, no? Però, per tant, creiem que sí que hi hauria de ser, però, primera, no sabem si voldran, i segona, si diuen que sí, que volen ser, que volen... En part ja hi són, no? I en part ja hi són, però que poden ser, i volen seguir sent, o sentir més, veurem en quines condicions voldran fer-ho, no? I no sé si Europa podrà jugar amb aquestes condicions, no? Jo soc, respecte al paper d'Anglaterra en la Unió Europea, una mica escèptic. Quan dic una mica escèptic no vull dir que no en pugui formar part, però allò que se'n diu com a país motor, com anar al davant i amb cert lideratge, etc., doncs no. El motor europeu són França i Alemanya. I acompanyats. I que no vagin sols només. I que no es creguin que estan sols. Però el motor és això. És molt possible que França i Alemanya també pensin que convé que hi hagi Anglaterra, com jo, que coincideixin amb mi, diguem-ne, si em permeten una mica de broma, però el motor és aquest. I aleshores, el d'Anglaterra, opinió meva, vull dir, jo no soc tampoc un expert en qüestions angleses o britàniques, però el motor és aquest. Si Anglaterra hi pot ajudar, doncs molt millor, no? I si se li han de donar facilitats en algun aspecte, doncs també, no? Però sabent que el motor, ells no el volen ser, aquest motor. Ells tenen, històricament i ara mateix, doncs, una altra idea de quin és el seu paper, no? Bé, no sé si no li sabria dir res més. Més preguntes? Sí.
Per mi, un dels problemes d'Europa, almenys des del nostre punt de vista, és la immigració de gent del sud d'Europa, no? de l'Àfrica o dels països de l'est. I diria que no s'observa massa èxit en la integració d'aquestes masses de gent que venen. M'agradaria també el vostre parer sobre aquesta qüestió. Bé, realment, passa que ja m'he adonat que m'allargava molt massa. Un dels temes que tenia previstes poder tocar, doncs era aquest. Home, el dia que va venir Schulz, no vaig poder parlar gaire estona, perquè amb molta publicitat i molta gent, però una mica sí, com que ell havia fet unes declaracions també en aquesta contraportada de La Vanguardia d'aquell dia, doncs dient, Europa ha d'entendre que li cal immigració legal. Va ser un torn d'aquells dies de la gran desgràcia de Lampedusa, que van morir centenars de persones. No vaig estar parlant amb ell d'això. Jo em vaig permetre el luxe, molt ben dit, de dir, escolti, miri, doncs nosaltres, els catalans, Europa no té una doctrina sobre immigració. No la té com a conjunt. La Unió Europea no l'acaba de tenir. Perquè una doctrina sobre immigració no pot ser només de policia, també. I de veure on els ficarem quan arribin aquí, doncs també. Però la doctrina aquesta ha de ser de, diguem-ne, cultural i de concepte de societat, i si la paraula no resulta excessiva, de caràcter ètic. I això no ho té Europa, no ho ha fet. I aleshores, doncs, efectivament, hi ha un gran desordre, cada país va en allò, i en conjunt no funciona. Per exemple, val a dir que a Catalunya, en aquest sentit, podem tenir que nosaltres, a nivell europeu, som dels que tenim més una doctrina d'immigració. I que, malgrat la nostra limitació, que és gran, de recursos econòmics i de poder polític i administratiu, l'hem aplicada amb èxit. I si voleu, després us diré per què ho dic amb èxit. Si això us interessa, us ho diré. I a Catalunya no hi ha xenofòbia, que n'hi podria haver. I a Espanya tampoc, val a dir-ho. Nosaltres almenys en tenim menys que França. En tenim menys que el nord d'Itàlia. En tenim menys que Àustria. En tenim menys que Holanda. En tenim menys que el Regne Unit. Bé, o sigui que aquí nosaltres, jo li deia a en Schulz, ben discretament, escolti, aquí nosaltres hem fet més els deures que vostès. Quan dic vostès volia dir la Unió Europea. No? Bé, ara, com tu deies, és un gran problema. Un gran problema. Que, a més, fa por a la gent parlar-ne. El Manuel Valls, que és, com sabeu, d'origen català i que és ministre de l'Interior de França, no fa molt, va fer un discurs, va dir hi ha dos problemes, l'altre el deixarem de banda ara, que l'esquerra, concretament, no s'ha atrevit a tractar mai, referia sobretot a França, no? Què és la immigració? A veure que no passa res, a veure que no passa res. Prenen unes quantes mesures administratives molt importants i que fa que la gent tingui les seves subvencions, etc. Però fa una política que al cap de 3 generacions hi ha molts joves marroquins, algerins, etc., que no han treballat mai. Bé, allà, doncs, com es diu aquell poble... Sant-Denis. Sant-Denis, tu ho saps. Doncs eren un casal de no sé què, tenen un camp
pavelló esportiu, tenen no sé què, i tenen una escola que s'hi va o no s'hi va, depèn, però no han treballat mai. I no s'han sentit incorporats a la societat. A Catalunya veurem què passa ara. Perquè nosaltres fins ara podíem dir que hem tingut un gran èxit des del punt de vista de la immigració. Ara, espero que també, però ara tenim un altre repte, una altra gran prova, no? I bueno, doncs jo li deia, clar, vull dir, no. Em sap greu que la senyora van der Leyen l'hagin nomenada ministra de la guerra, de defensa, de l'exèrcit, perquè és un dels polítics, jo la conec una mica, no gaire, però una mica, una dona una mica distant, però ministra d'Afers Socials. A vegades vaig anar-la a veure i escolti, què faran amb això de la immigració? Ho va explicar, ara ja no li podré anar a veure perquè el ministre de la guerra i em dirà que em farà detenir, doncs, si no dono la consigna, no? Bé, o sigui que aquest és un gran tema. Escolta, i no pot fer-se això de mirar cap a una altra banda, no? Tu has dit ara, tu ets el Pim, oi? Per la veu t'he conegut. Escolta una cosa, no es pot fer veure que no passa res, oi? Bueno, total, que tens tota la raó del món. Jo crec que nosaltres a Catalunya, deixa davant del tema espanyol, però a Catalunya ho hem fet, sobretot en les circumstàncies, molt bé, no diré tant. Però bé, escolteu, l'any 1900, 2 milions d'habitants. Només, Any 1940. 30 anys, el metro de Barcelona, la immigració d'allò que en aquella se veia els murcianos, etc. Tot això. Els que venen de Cehín, els teus venen de Cehín? La Cehín és un poble de Totana, és això? Molt bé. Em dirigeixo a l'alcalde, Vull dir, molt bé. Molt bé, 1900, passem de 2 milions a 3, cap a 4 milions. És l'època d'en Candel, per entendre'ns. La immigració d'en Candel. Una mica de frenada, bueno. Aleshores, 1955, 1960, 1970, 1980, 75, 80, 85, passem de 4 milions, més o menys, a 6.300.000. Molta gent, el 50%. És l'època que la Generalitat tenia un eslògan que deia som 6 milions. Que la gent, una cosa de dir, escolti, vostè, president, diu que som 6 milions per demostrar que som un país important. Esclar, 6 milions, Déu-n'hi-do. No. 6 milions no és res. No som res en el món, amb 6 milions de persones. Ni ho serem, clar. Aquest eslògan es fa per dir que hem de fer un país pels 6 milions que hi viuen. Sigui qui sigui. I hagin vingut o no hagin vingut i quan hagin vingut. Aquell discurs meu en el Parlament, un dia diu, escolta, no em parleu més d'immigració. Ei, discurs de l'any 85. Avui això és una mica diferent, però bàsicament el mateix faria. No em parleu més d'això. A Catalunya no n'hi ha d'immigració. A Catalunya hi ha catalans que som aquí des de l'època de Carlemany i que som aquí des de l'època dels remenses, segle XV, no? I que som aquí des de l'època de la Guerra dels Segadors i que ja érem aquí el 1714, quan Mataró estava ocupada pels felipistes i de Barcelona, doncs, etc. I som aquí des del segle XIX, i del començament del XX, des de la cooperativa del vidre vostre, no? Etc, no? I catalans, aquests 6 milions, aquesta gent que hi ha, aquests 6.300.000, 6.400.000, n'hi ha d'aquests que acaben d'arribar ara a l'estació. I tots aquests són catalans. I s'ha acabat. Hi ha romanços ja. A més, hi ha hagut prou capacitat al país per integrar, i avui tenim més eines que no teníem i podem fer. Per tant, s'ha acabat. Ara. De l'any 1998, 99, 2000 fins ara,
hem passat d'aquests 6.300.000, 6.400.000 a 7.600.000, que és un increment molt fort, que no hi ha hagut cap país d'Europa que l'hagi tingut, i molts països tenen més instruments per actuar que no pas els té el govern, la societat i el govern de Catalunya. Bé, per tant, ara tenim, doncs, evidentment, en aquest sentit, un gran repte. Però bé, ens hi hem d'enfrontar. Però el que anava, Europa. Doncs mira, a Europa tenen el Front Nacional francès, tenen el partit flamenc radical anti-immigració. Holanda, Gran Bretanya, vostè me'n parlava fa un moment, no? Gran Bretanya, Suècia, Finlàndia, Dinamarca, tot tenen això, Àustria, al nord d'Itàlia. I per tant serà un gran problema, però escolta, nosaltres ja fem prou per resoldre el nostre problema. No sé què faran en conjunt, però el primer que han de fer és veure com es configura, no solament econòmicament, sinó socialment, i des del punt de vista de mentalitat i des del punt de vista, diguem-ne, de dir què és un europeu. De manera que nosaltres vam dir què és un català. El català no és un que fa aquí 500 anys, que és aquí només. Si només fóssim aquests, els catalans serien molt pocs. El català, vam dir, és una persona que viu i treballa a Catalunya i en vol ser, o bé, i va ser un eslògan del PSUC, aquest que ara vaig a dir ara, vull dir, escolti, les coses s'han de fer de tal manera que Catalunya sigui un sol poble. I això a Europa, en sèrio, arrencant no només de la cosa superficial política, sinó de d'un concepte amb més profunditat humana, no? D'acceptació de la barreja. Si no, no ens en sortirem. No? Ei, hem de ser prou forts perquè el resultat de la barreja sigui catalana. I això requereix una gran acció de tipus polític, de tipus administratiu i de mentalitat. Ei, quin és el problema? L'amenaça més greu que tenim en aquests moments a Catalunya. És que ens ofeguen, és veritat, ens ofeguen econòmicament, ens ofeguen. És que, a més, doncs ara, no sé què, quina competència, molt bé. L'ofec econòmic, dramàtic. Però l'amenaça en la substància última més important és la llei verd. És l'atac contra la immersió. Per què? Perquè en un país que en tan poc temps rep tanta gent i tan diversa, que van des de Bolívia a les Filipines i des del Camerun fins a Rússia, alcalde, moltes gràcies per venir, sents? Escolta, és que estava segur que no podries venir, perquè jo m'imagino el que són les teves responsabilitats. O sigui que jo vull dir-te una cosa, jo no vull que te'n vagis així. No, escolta, alcalde, moltes gràcies. Moltes gràcies.